El català té particularitats fonètiques que cal conèixer per pronunciar bé. Una de les particularitats principals és la vocal neutra. Les vocals A i E, en posició àtona, se pronuncien de la mateixa manera, com per exemple mare i casa. Al mot mare, l'accent tònic és a la primera síl·laba, ma. La E final és en posició àtona i, per tant, se pronuncia e. Al mot casa, la primera A és tònica, a. La A final és en posició àtona, e. Així direm pare, nina, cosina, àvia. A diferència del francès, en català B i B se pronuncien de la mateixa manera. Ho podem veure amb novembre. També és important saber que TX i IG en fi de mot se pronuncien de la mateixa manera com maig i dutxa. Una altra particularitat del català és la L geminada. S'escriu amb un punt volat. Se pronuncia com dues L's seguides, com per exemple pel·lícula o síl·laba. No cal confondre amb la L doble que se pronuncia ll, com per exemple abella o bé llum.